Actualment, els valencians i valencianes necessitem 16.000 milions d'euros anuals per poder pagar les competències de l'Estat que tenim transferides, sanitat, educació, dependència, i n'arriben poc més de 10.000. Per poder construir un horitzó de vida digna per als valencians i valencianes, proposem el concert econòmic responsable com a model de finançament, una ferramenta per a rescatar persones, defensant els nostres drets, defensant la nostra gent. El nostre compromís és actuar amb valentia per tornar el somriure a la gent. El teu vot ho canvia tot.